Imatges d'una distribució de menjar a Mekele, al centre d'Etiòpia. Gràcies a aquesta distribució diària, més de 3 milions de persones no s'han mort aquest any de fam. Però des de fa 3 dies aquestes imatges han deixat d'existir. Es pot dir que són gairebé història. Imatges del treball dels metges sense frontera belgues. Les vam gravar fa unes setmanes al seu hospital d'Idagagamus. Aquest hospital fa 2 anys que existeix, però des de fa 3 dies, la imatge dels metges aquí és ja una imatge impossible. Front Popular d'Alliberament d'Eritrea és el protagonista dels darrers esdeveniments. Des de fa 3 setmanes, el Tigré i Eritrea s'han convertit en un immens camp de batalla, on la guerrilla marxista que lluita per la independència del seu país i el règim també marxista del coronel Mengistu, que fa 10 anys que la combat, s'estan mesurant les forces. Fa 3 dies que la guerrilla controla una part del nord del país. Per aquest motiu, el govern ha decidit evacuar tot el personal de les organitzacions internacionals. La Creu Roja, l'ONU, els Metges Sense Fronteres, avions, gra, medicines, tot s'ha aturat. Fa 3 dies que ningú no reparteix menjar, que ningú no cura malalts i que ningú no coordina les ajudes. Tot això en una zona que vivia exclusivament del menjar de les ajudes internacionals. Si, com és gairebé segur, la situació dura més temps, 3 milions de persones estaran en perill greu. Bueno, todo está muy negro, la situación es muy crítica. Ha tenido que evacuar a toda la gente de diversas zonas porque, claro, las han tomado los de enfrente. Pues antes de que la cosa se complicara, han decidido evacuar a todos los extranjeros. ¿Y ya no hay reparto de comida? Bueno, de momento no se puede hacer nada. Y eso, la consecuencia que va a tener, pues ya sabes tú cuál va a ser, ¿no? La primera conseqüència, de moment, és el tancament de les instal·lacions. Així, per exemple, els 4 hospitals que els Metges Sense Frontera belgues tenien a la zona i que havien trigat anys a poder muntar, estan tancats. Això és molt greu quan aquests hospitals eren l'única assistència possible a les zones de muntanya. Cal recordar que els mals endèmics d'Àfrica, com la falta d'infraestructura mèdica o la gravetat de les malalties, se suma a Etiòpia la dificultat geogràfica que fa inaccessibles àmplies zones del nord. Per això, els hospitals de MSF estan situats en zones molt aïllades i cadascun d'ells cobreix àrees de més de 100.000 persones. 2 metges i 1 o 2 infermeres havien d'enfrontar-se amb les situacions més límit. Com que a més la gent havia de caminar fins a 100 quilòmetres, ningú no es plantejava l'anada a l'hospital fins que no estava greu. És el cas d'aquest home, que vam trobar a Idagagamus. Fa uns mesos li va començar una petita infecció del pulmó i ara tenia una fístula. Per arribar a l'hospital va haver de caminar molts dies. I si l'aïllament agreuja les malalties, tot es complica encara més per la falta de productes que en qualsevol país europeu es considerarien de primera necessitat. Per exemple, les quantitats d'enfermetats parasitàries que hi ha aquí, amb una pastilla de sabó se solucionaria, no? I llavors la roda, perquè, per exemple, la quantitat de sarna que hi ha, que és que és tota la família, no és el fill petit, és tota la família que està contagiant. Aleshores, una de les coses és rentar-los. Aquí tenim unes dutxes on els dutxem, els donem sabó nosaltres de MSF i després, una vegada dutxats i rentats, els hi posem benzilbenzoat. I una de les coses que podríem fer seria canviar-los de roba, o donar-los roba nosaltres, però això sí que nosaltres no en tenim molt poca, però que la fem servir pels nens petits quan no tenen res per posar-se, no? Glòria Montserrat era a l'Hospital de Maitxú, un hospital que fa 2 anys va fundar una altra catalana, Susana Petit. Ara és a Addis Abeba, amb la resta d'europeus que hi han estat traslladats. El seu hospital també l'han tancat. Quan vam estar amb ella ens va dir que de dificultats n'hi havia moltes, però que la gratificació era saber que cada dia se salvaven vides, unes vides salvades sovint en condicions molt difícils. Chiaramente lavori dal mattino alla sera e il numero dei problemi che hai, dalla mancanza del gasolio a tutti i problemi di organizzazione, non hai mai tempo di annoiarti. Direi comunque che la maggior parte degli espatriati qua lavora con entusiasmo perché è molto motivata. E quindi anche la fatica in generale non è un grosso problema.
Que la gent no es pensi que ven aquí per veure una altra gent diferent i per viure una altra cultura. És per treballar molt, molt. Hi ha molta feina. Molt sovint havien de recórrer a la medicina tradicional o deixar que el temps solucionés els problemes, com és el cas d'aquest noi de Maichú. Té 15 anys i li va explotar una bomba. A l'explosió van morir tots els seus companys. Ell va rebre metralla a tot el cos i l'única solució, com que no el van poder traslladar a causa dels combats, és esperar que el temps vagi cicatritzant les ferides. El nombre de llits d'aquests hospitals és òbviament reduït i el problema d'espai s'afegia que tots els malalts volien ser ingressats amb algun familiar. A més, en una única sala es podien trobar les malalties més diverses, especialment la tuberculosi, la lepra o les malalties venèries. Les operacions tampoc no es podien fer en les millors condicions. Michel Moreau, un pediatre que fa 4 mesos que és a Etiòpia i en fa 8 que ha acabat la carrera, era aquí curant les ferides d'una cremada a una nena de 8 anys. Malgrat haver-se preparat molt per venir a treballar a l'Àfrica, assegura que ha après més en aquests 4 mesos que en tots els anys d'universitat. Però la desnutrició, segons asseguren els metges, encara és la principal culpable de les morts, que en el cas dels nens arriba al 20%. Un quadre de desnutrició és gairebé paral·lel i es podria resumir en el cas d'aquest nen. Pesa un 60% menys del pes que li correspon i fa dies que té febres altes. La desnutrició li ha provocat a més un procés de diarrees i ja han començat a aparèixer els primers símptomes de tuberculosi. És possible que en aquests moments ja estigui mort. Ici, c'est le diagramme de l'âge en fonction, non, du poids en fonction de l'âge. Alors ici, ce sont les courbes normales, d'habitude dans les pays européens. Alors chez nous en Europe, les enfants se trouvent entre ces deux lignes-ci d'habitude, et même souvent ici. Alors pour cet enfant-ci, par exemple, il se trouve actuellement ici. Aquesta mare ha arribat fins a Maichú, on la vam trobar, després de 2 dies de caminar. El seu fill és un altre cas de desnutrició. Té una mancança greu de proteïnes que li ha provocat una retenció d'aigües i que li ha inflat tot el cos. Fins ara s'havia alimentat només amb la llet de la mare, però aquesta ha reconegut que fa molt de temps que no menja carn ni beu llet. Però malgrat la gravetat d'aquests 2 casos, es pot dir que han tingut sort. A partir d'ara i mentre no s'obrin els hospitals, cap mala greu no tindrà esperança, perquè la guerra ha acaparat totes les urgències. La segona conseqüència i la més greu d'aquest empitjorament del conflicte és la impossibilitat de repartir menjar. Fins fa 2 dies s'enlairaven cada dia 25 vols dels avions Hèrcules des del port de Massawa fins a Mekelle carregats de gra. A partir d'aquí, avionetes dels catòlics o helicòpters soviètics repartien el menjar a les zones afectades. En total, es calcula que l'ajuda internacional repartia 3.000 tones de gra a la setmana per a una població afectada de prop de 3,5 milions de persones. Alors la situation aujourd'hui est sur un plan agricole plus grave encore qu'elle ne l'était en 84. Par contre, comme nous avons pu cette année nous préparer suffisamment à temps, nous sommes beaucoup plus disposés, nous avons été disposés beaucoup plus tôt à assister les gens. Et cette année, contrairement à 84, nous avons assez de nourriture, nous avons une infrastructure, une logistique, un personnel que nous n'avions pas en 84 pour différentes raisons. Alors, oui, la situation est plus grave et puis en même temps, elle est moins grave. Mais si nous n'arrivons pas à assister les gens chaque mois régulièrement, comme je vous l'ai dit, à cause de ces routes qui sont fermées, alors ça sera une catastrophe encore plus grave qu'en 84. Aquesta frase de Claire Flézard, que ens va formular fa unes setmanes, és gairebé una premonició. Certament, si el repartiment de menjar triga molt a tornar-se a fer, les conseqüències seran molt greus. A la major part d'Eritrea i de Tigré, especialment a les zones rurals, no hi ha cap possibilitat de generar aliments i es depèn exclusivament del gra estranger. Aquesta dependència fa totalment vulnerables les zones del nord del país, que literalment deixen de menjar quan els avions deixen d'arribar. I amb la interrupció de la distribució d'aliments, també s'han aturat totes les activitats que es coordinaven en aquests centres, totes elles d'extrema importància per controlar la desnutrició.
Així, per exemple, cada família que arribava a un centre de repartiment havia de portar els seus fills a pesar i a prendre-li la mida, i també se'ls feia un reconeixement mèdic, a més de vacunar-los. Tots els nens estaven perfectament controlats i quan un nen baixava de pes o arribava amb un pes massa baix, el centre de distribució l'enviava a un hospital de l'equip mèdic d'ajuda. In questo periodo noi vediamo giornalmente 350-380 bambini. Ieri i bambini sotto l'80% erano 45, di cui 5 marasmatici, molto denutriti, e quindi li abbiamo ricoverati nel nostro ospedale perché un cibo a casa non è sufficiente. Arribats a l'hospital se'ls feia una revisió i, si calia, se'ls ingressava. Aquest nen, per exemple, fa una setmana que és a l'hospital i va ingressar amb un 85% menys del pes que li corresponia. La recuperació d'aquests nens, quan no tenen complicacions, és sempre espectacular, però només se'ls pot salvar si van a un hospital. Molto gratificante, sia dal punto di vista professionale che dal punto di vista umano, forse più dal punto di vista umano, perché si vede, si tocca con mano i problemi della gente e si toccano con mano anche i risultati, perché si vedono i risultati. A Etiòpia, fins fa 3 dies, i com diu el metge Severino Rossi, els resultats es podien tocar amb les mans. Malgrat la sequera persistent i molt greu, la fam estava controlada. L'assistència mèdica, evidentment deficitària, havia millorat de manera gradual amb els hospitals dels Metges Sense Fronteres. Aquesta organització ja tenia preparada l'obertura de 2 hospitals més. Ara cap d'ells no és aquí perquè la guerra ho ha trastocat tot. Les gestions de les organitzacions internacionals per tornar al nord del país es fan des de totes les bandes, però no se sap si tindran resultats a curt termini. Mentrestant, i cada dia que passi, els etíops afegiran una lluita interna a la lluita del carrer, la lluita per aconseguir sobreviure malgrat la inexistència de recursos. Ningú no creu que la guerra s'acabi aviat. Ningú no creu tampoc que el nord d'Etiòpia sobrevisqui sense ajuda, però cal trobar alguna solució i les organitzacions estan treballant per aconseguir-la. Realment o es fa alguna cosa, o hem de començar a creure que des de fa 3 dies, 3,5 milions de persones han deixat de tenir futur.